Tot i no ser un referèndum oficial, aquesta consulta té característiques típiques, com per exemple els observadors internacionals que han vingut des del Quebec i des del País Basc. Després d'haver passat per aquí, creiem que la consulta s'ha fet molt bé. Estem impressionats del treball que s'ha fet a Catalunya. És impressionant veure tot el desplegament, la situació, els ciutadans del poble, qui organitza, qui finança aquesta consulta. I també estem impressionats pel sistema que s'ha utilitzat per la consulta. Ens sembla molt, molt eficaç. El sistema informàtic, la logística que s'ha utilitzat, que evitarà que es comentin irregularitats, em sembla molt útil. Contourner ça pour commettre certaines irrégularités, comment pourrait tricher, ça me semble béton. Yo vuelo con una pequeña envidia, ¿no? De ver, ¿no? Todo este movimiento transversal, social, que ha sido capaz de dar un buen astindu, ¿no? Que diríamos nosotros, y decirle a la clase política, aquí estamos, somos catalanes y queremos la independencia para mejorar nuestra vida, ¿no? Siendo nacionalista, no, pero bueno, siempre teniendo en claro que es para mejorar. Y lo vemos positivamente, lo valoramos muy bien. Y bueno, allí